Challenge. La presentació dels reptes plantejats per la Direcció General de Transports i Mobilitat ha marcat el tret de sortida de la novena edició de l'Smart Catalonia Challenge, el concurs d'innovació oberta promogut pel Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública per incentivar pimes i start-ups a crear solucions TIC que donin resposta a les necessitats que plantegen municipis i entitats del país. En aquesta ocasió, el concurs se centra en la transformació digital del transport públic per carretera. Per això, en aquesta edició s'ha comptat amb la col·laboració de la DGTM, que planteja 5 reptes reals detectats en l'ecosistema del transport públic per carretera susceptibles de ser resolts mitjançant solucions TIC innovadores, com la millora en els sistemes de recollida i accés a la informació del servei, l'optimització del servei per a usuaris amb diversitat funcional, el pagament digitalitzat, el servei a les zones amb menys densitat demogràfica i la prevenció de l'assetjament sexual al transport públic per carretera. Les inscripcions ja estan obertes a la pàgina web del concurs i el límit per presentar les propostes és el 23 de juliol de 2021. Les 3 propostes guanyadores rebran premis en metàl·lic per un valor total de 20.000 euros, 15.000, 3.000 i 2.000 euros respectivament, i la possibilitat de presentar la proposta a l'Smart City Expo World Congress 2021. La solució guanyadora tindrà, a més, l'oportunitat de dur a terme una prova pilot amb la DGTM. Un bit quàntic accelera la recerca de matèria fosca. Investigadors del Laboratori de Física d'Altes Energies Fermilab als Estats Units han construït un bit quàntic que accelerarà 1.000 vegades la recerca de la matèria fosca. Encara que la seva existència es considera més que provada, la recerca de la matèria fosca s'ha intensificat perquè la seva confirmació experimental podria ser la clau per a una nova comprensió de la física i del nostre lloc a l'univers. L'equip Fermilab de la Universitat de Chicago ha fet un pas significatiu en aquesta recerca. Ha utilitzat amb èxit bits quàntics, més coneguts com qubits, per detectar fotons generats quan les partícules de matèria fosca afecten un camp electromagnètic i es converteixen en fotons. El qubit és capaç d'emmagatzemar el fotó resultant de la interacció i de descobrir si realment procedeix d'axiones o de fotons foscos. Aquesta tècnica farà avançar com mai la recerca la matèria fosca, ja que detectarà qualsevol partícula invisible que es converteixi en llum. Projecte Catalunya Rural Hub. El conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública, Jordi Puigneró, juntament amb l'alcalde de la Vall d'en Bas, Lluís Amat, i el director del programa de talent digital de Mobile World Capital Barcelona i portaveu de Barcelona Digital Talent, Jordi Arrufí, van presentar en roda de premsa el projecte pilot Catalunya Rural Hub per promoure la deslocalització parcial o indefinida de professionals digitals cap a entorns rurals i poc poblats de Catalunya. Impulsat pel Departament de Polítiques Digitals i la Mobile World Capital Barcelona en el marc del programa Barcelona Digital Talent, el projecte Catalunya Rural Hub és una iniciativa pionera a l'Estat que busca fomentar el treball en remot en entorns rurals i l'activació econòmica dels pobles. El projecte s'adreça a professionals disposats a traslladar el seu lloc habitual de treball durant una setmana a la Garrotxa per compartir coworking i experiències amb altres treballadors i corporacions. Realitat virtual i mascaretes solidàries. La realitat virtual arriba al món de les ONGs amb la creació de mascaretes virtuals
que es poden emprovar abans de comprar. Es tracta d'una campanya solidària a Malawi, un país africà on hi ha una situació de desigualtat extrema de la població, que amb l'aparició del Covid-19 s'ha vist agreujada. Orange Charities Africa és una ONG que es dedica a construir comunitats locals estables per empoderar a persones sense recursos, sobretot a dones. A través de l'aplicació solidària, amb la que es podran emprovar mascaretes virtualment abans d'encarregar-les, es pretén produir i distribuir més de 20.000 exemplars, que proporcionaran ocupació a costureres, que posteriorment encoratjaran a crear els seus tallers o petites empreses.